t'he proposat aquesta cosa que lliga tant a nosaltres he ballat breument la conga, perquè tu i jo som uns grans balladors de conga, d'aquests que, com en Foster Wallace, que diu, la ballo si toca, però res, 2 minuts i me'n vaig, no? M'he trobat una cosa que m'ha agradat molt. Per què? Bueno, més que perquè m'ha agradat, trobo fascinant que algú escrigui d'una manera tan bé, ho resumiré si escriu molt bé, i que sigui capaç de posar que la sala d'espera per pujar a un vaixell, d'aquests creuers de luxe i tal, sigui comparable a la illa d'Ellis o a l'avantsala d'Auschwitz. I dir això, i continuar escrivint el seu article sobre els creuers, havent dit això, en una època, evidentment, no hi havia Twitter, no hi havia Facebook, i podia dir això i ningú als 2 segons estava allà dient que era un animal. Però és que és molt animal aquest home. Sí. Jo estic d'acord amb tu en que és un home que té una prosa rica, prístina, que diuen alguns, clara, neta, incansable. Flueix. Flueix. Tu llegeixes i no t'atures mai, i que diu les grans barrabassades magníficament bé. Això és incansable. Ara, clar, hem d'explicar per què balla la conga. I és perquè no sé quina revista li encarrega un article sobre un viatge amb creuer. I llavors, a mi el que em passa és que arriba un moment que m'agota, perquè aquest article que li encarreguen sobre aquest creuer, que tu em vas dir que divertit, i que ho és, que divertit, tu em vas dir, no sé qui li publicava, realment no ho sé, perquè esclar, és que l'article té 140 pàgines, o sigui, no és un creuer, 8 dies de creuer es converteixen en 140 pàgines, jo crec que s'ho inventa la meitat. Probablement sí, troba l'anècdota i la llarga i la fa, però són tot de coses que... Però a més és que no pot fer-ho a costa de l'empresa del creuer, perquè clar, després de dir això ningú va pagar el creuer. Ni tampoc per una... N'hi ha un després, el que li encarrega la revista Gourmet sobre els llamàntols. Els llamàntols, sí. Que no tornes a menjar un llamàntol mai més. Jo penso, com li han publicat això a la revista Gourmet si allò és per agafar i no tornar a menjar llamàntol mai més? Confien en que tothom se n'oblidarà. El que no saben és que escrivia molt bé. I llavors fa que llegeixi. És terrible, l'article aquest dels llamàntols és terrible. Clar, era un amargat, amb ell mateix. No podia suportar viure amb ell mateix, suposo, per lo que veus. Per lo que diu aquí, el conviure amb ell hauria de ser molt dur. Sí. Ara, escriu de meravella. Per això l'hem recomanat amb aquesta edició de Periscopi que han tret ara i recuperem les edicions que té de bolsillo de Random House, que estan editades de fa molts anys, amb aquesta portada tan divertida. Algo supuestamente divertido que nunca volveré a hacer és el dels vaixells, però tenen tot, també publicat. Recomanem.